Jesús de Natzaret. Ell va predicar amb la paraula i amb el testimoniatge de la seva vida. Però ell els va dir: no he vingut a cridar els justos, sinó els pecadors. Efectivament, aquest sóc jo, Mateu, un pecador. Mare meva. Descansa, bon espai. On te vas? I la consigna, quina serà? Avui al vespre, després de sopar, anirà a ratzar l'hort de Sant Sabí. Jo us he donat l'exemple. Sereu benaventurats. Més, no tots. Per jo conec els que he escollit, i es complirà l'escriptura que deia: el que menjava amb ell, compartint el seu menjar, és el primer que l'ha traït. Tu que estàs recolzat sobre Jesús, pregunta-li qui és el traïdor. Qui us ha traït, senyor? Joan, és aquell a qui dono el pa sucat. El meu cor batega i s'angoixa amb qualsevol dels homes, i dius que aquest és el mèrit. Tu és que estimes l'home, aquesta humanitat que tu i jo vàrem crear. Però i a mi? No m'estimes. Amic, amb un bes has entregat el teu mestre. La contribució a l'emperador de Roma i que el reconeguessin a ell com a Messies, rei dels jueus. O ves que d'altres t'ho han dit de mi? El meu regne no és d'aquest món. És de Judea. No trobo causa en contra aquest home. Tota la Judea, començant des de Galilea fins aquí. Ah, tal volta aquest home és nascut a Galilea? Sí que n'és. No. Doncs si és Galileu, porteu-lo en presència d'Herodes Antipas, tretarca de Galilea. No deia que era fill de Déu? Doncs que el de lliure a seu Déu, si vol. No deies tu que eres fill de Déu? Pare, les vostres mans